You and me were meant to be walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Programa de qualificació professional inicial. Pla de transició al treball. Hey, hey. 59 alumnes, 18 formadors, 4 tutors, 49 empreses, 2.653 hores de formació, 838 hores de pràctiques en centres de treball, un total de 3.391 hores. És un programa destinat a joves de 16 a 21 anys que no han obtingut el graduat en educació secundària obligatòria i pretenen desenvolupar competències pròpies d'una qualificació professional de nivell 1 i facilitar l'adquisició de les competències necessàries per a una inserció laboral satisfactòria, així com possibilitar el retorn a l'educació reglada. Ya como un trabajo es más importante. No, yo creo que tendría que ser más tiempo porque en 2 meses no es suficiente para aprender lo que necesitas aprender si de verdad quieres hacer el trabajo. El curs el vaig començar com quan anava a l'ESO. L'únic que vaig canviar al principi de tot va ser a l'assistència, ja que abans preferia no anar a l'escola i estar amb els amics, i vaig millorar el comportament. I bueno, abans no tenia intenció de seguir estudiant, i ara, pues, com he fet la prova d'accés i l'he aprovat, faré un grau mig d'electromecànica al Castellarnau, i després faré, si tot va bé, un grau superior. Jo animo altra gent que, si s'apunta al curs, que l'aprofiti, perquè quan comences aquest curs vas sense futur, però quan l'acabes, si l'has aprofitat, vas amb un futur. Sí, se lo recomendé a alguien, porque lo he pasado muy bien el curso y me fui para conseguir un título y casi que espero que lo he conseguido. Y también con los consejos de mis profesoras y de mis compañeros lo he conseguido bien y lo hemos hecho muy bien, lo hemos pasado muy bien.
Y aquí he visto la diferencia, porque aquí lo hacemos y viene la gente para comprar. El meu nom és Rafael Arrufat, sóc el responsable del restó. L'Ajuntament doncs, ens ofereix persones en pràctiques. Nosaltres diguéssim, els ensenyem el que és la realitat de l'ofici, perquè una cosa és diguéssim, la formació que es fa als tallers o a l'escola i una altra cosa és el que es troben a la realitat. No? Doncs, actualment tenim un alumne en pràctiques que es diu Ricard, que està fent el curs PQPI, ha treballat tant a sala tant com a cuina i han hagut persones doncs, que quan ens ha calgut doncs, cobrir una plaça doncs han incorporat aquestes persones que han fet pràctiques aquí. Ahí per i com vosaltres veieu és molt important el fet de poder tindre nens en pràctica, sobretot dins d'aquest sector de l'automoció, en el qual falten molts especialistes i llavors els donem l'oportunitat de conèixer des de dins d'una concessió tota la operativa. El fet de que nosaltres iniciem la formació per a aquests joves és fonamental perquè els hi creem una base, però sobretot és molt important que continuïn aquesta formació, ja que el sector de l'automoció va molt ràpid i necessites una formació constant. No? De fet, si no recordo malament, tenim dues persones ja amb contracte, perquè valorem molt aquest entusiasme i aquestes ganes d'aprendre. Hay cosas que hay que llevar a la práctica. Entre esas cosas pues es un poco de matemáticas, un poco de trigonometría, un poco de después de aplicar un poco esos conocimientos mecánicos que ellos en la escuela han ido aprendiendo, pero que en realidad cuando llegan a la empresa ellos tienen que ir desarrollando y ver realmente dónde se puede aplicar ese trabajo que ellos han estudiado. Estos muchachos que vienen a la hora de las empresas de hacerle las prácticas y tal, realmente lo que se pretende es que esta juventud que viene ahora detrás, lo que tiene que hacer es ir adquiriendo conocimientos para que las empresas en un futuro tengan técnicos bien cualificados según la capacidad de cada persona, pero por lo menos tienen un sentido de lo que es el trabajo y de lo que es el deber y de que son las obligaciones de un trabajo y de una empresa. This is the way you left me, I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. This is the hardest story that I've ever told. No hope, no love, no glory, happy ending's gone forevermore. Little bit of love.